Que és difícil fer un seguiment de les activitats que se fan a Muro, és normal. Van sempre a contrarrellotge i amb poca planificació. Us proposam un butlletí trimestral que agrupi la informació essencial del poble. Activitat política, programació cultural i esportiva, actes socials. El farem en paper, sota demanda, i qui la vulgui en paper ho haurà de demanar. La resta el podran tenir via xarxes. I no només això, també tindràs l'oportunitat de conèixer la nostra història millor, des de l'època talaiòtica a la república, o de la dictadura a la democràcia. Com? En publicacions, itineraris, articles, reportatges o també en les jornades d'estudis locals i cursos d'història amb bona difusió. I de la mateixa manera també volen crear una mesa de diàleg intercultural per millorar la convivència i treballar per un poble saludable des d'una comissió específica. Ja ho veig si som ambiciosos. I mireu si plantegem espais de trobada i d'implicació, perquè volem que tu puguis millorar Muro des d'allà on te sentis més còmode i implicat, perquè amb tu som més. Una mesa de diàleg intercultural, però molt ben feta. Intercultural. Intercultural. I com